Jo només volia començar amb una petita introducció per centrar el debat i després ja llançaré preguntes perquè ells, al final heu vingut a escoltar-los amb ells i no pas a mi, però d'aquí un mes, una mica menys d'un mes, es farà 7 anys, va ser el 4 de desembre del 2014, 7 anys farà, que es va posar la primera pedra per als accessos viaris del port de Barcelona. El port de Barcelona té un problema d'accessos viaris que s'han de fer i el 4 de desembre del 2014 es va instal·lar la primera pedra i va anar, per exemple, el ministre de llavors de Foment, Ana Pastor, o el conseller de Territori, Santi Vila. 7 anys després, és a dir, el proper 4 de desembre, què s'ha fet en aquesta obra? Doncs exactament res. No s'ha mogut res més després d'aquella primera pedra, les obres no han començat mai i potser és un bon exemple per veure com estem i per què hem arribat a tenir aquest dèficit d'infraestructures. Jo m'agradaria començar llançant una pregunta als convidats, que és si creieu que tenim un dèficit d'infraestructures, perquè estem partint de la base que assumim que existeix i aquest exemple que he donat potser ho abona, però m'agradaria que vosaltres afirmeu o digueu la vostra sobre aquesta qüestió, si creieu que existeix aquest dèficit d'infraestructures i en cas que sí, quines obres creieu que serien importants per pal·liar aquest dèficit. No sé si comencem per l'altre extrem, Albert, no sé com ho veus. La pregunta és molt interessant. Normalment ens formulem les preguntes en un context, com dir-ho, Espanya endins. Una altra cosa és si ens haguéssim de comparar cap enfora, com tots els... com part dels estats que han entrat dintre de les comunitats europees no fa massa temps, finalment des de 1986, hem pogut gaudir durant bastants anys de fons estructurals que han permès inversions importants i hem pogut gaudir també d'èpoques de bonança molt bones, com tota l'època de l'entrada a l'euro, i això ha pogut generar una modernització de les estructures que quan es veu des de fora crida l'atenció positivament, de manera que jo podríem dir que si em situo molt lluny, puc dir que tenim una dotació d'infraestructures que no està malament. Costa de veure aquest dèficit. Sí, quan s'està des de lluny. Ara, clar, quan te'l mires portes endins i veus el malbaratament de recursos que hi ha hagut de manera sistemàtica en moltes parts de l'Estat i les dificultats que ens posen per desenvolupar obres que tindrien una rendibilitat immediata altíssima, social o fins i tot privada, però social la tindrien sense cap mena de dubte i contribuirien al creixement en lloc de simplement contribuir a enterrar diners, doncs això jo crec que fa una malícia molt gran, perquè penses que no hem après res en els últims 35 anys des que hem tingut a disposició, o 30 anys des que hem tingut a disposició els fons estructurals europeus, i les inversions que es fan semblen fetes contra tots els criteris econòmics, contra tots els criteris d'eficiència i aconseguint l'excel·lència en la negativitat, que és una de les coses que més ens sorprèn, és a dir, arribar a fer un aeroport perquè no hi passi res, fer uns aves perquè no hi passin res, inventar-se infraestructures que tenen com a únic objectiu ser tancades i buscar l'excusa per tancar-les, és un desastre, com si fóssim rics, que no som rics, hi ha mil altres coses en les que es poden gastar els diners. De manera que, quan veus això i veus les necessitats i les possibilitats que hi hauria de fer inversions que tindrien una capacitat d'arrossegament grandíssim a casa nostra, bé, és quan jo crec que ens produeix una sensació de dèficit molt irritant. Segurament un dels més irritants, sobretot perquè, en bona mesura, molts d'aquests dèficits són molt visibles en la vida quotidiana, com ho són les rodalies i com són molts altres, i després perquè si viatges una mica per altres comunitats d'aquest estat, que fàcilment s'ha de fer amb freqüència, doncs veus els contrastos i dius, escolta, aquí n'hi ha molts que estan ple de capacitat, però amb molt poc ús. I aquí és on hi ha el dèficit. D'aquí plora la criatura. Helena Massot, què hi dius? És una mica incòmode perquè hem d'anar posant i traient mascaretes, vull dir que la dinàmica és aquesta. El problema de parlar després de gent tan potent com el professor Carreras és que et va minvant el discurs. No, però per parlar de si hi ha un dèficit d'infraestructures o no, jo penso que seria molt útil posar-nos en la pell dels ciutadans i en la pell de les empreses. És com això afecta, la xarxa existent afecta el seu dia a dia. Llavors, que hi ha un clar dèficit de manteniment de la infraestructura i d'infraestructura amb el tema de rodalies, jo penso que és evident, per desgràcia és una notícia diària, per tant és un punt i amb molt bon criteri, com deia el professor Carreras, que el retorn seria immediat i aquí hi ha moltíssima feina a fer. Hi ha molta feina a fer també amb l'exemple que posaves tu de la connexió del port
via ferroviària també per poder anar evacuant totes les mercaderies que arriben al port. Volem tenir també un hub portuari que sigui referent del Mediterrani i tenim un col·lapse, tenim un coll d'ampolla amb la sortida de mercaderies que no som capaços de solucionar, que hi ha altres factors que també juguen com l'horari de les aduanes, etc. Però la mala connexió és clau. El tema de l'aeroport, que suposo que hi entrarem més tard també, però també és una infraestructura que estava fregant abans del Covid i a plena capacitat i no hem sigut capaços de preveure i anticipar-nos a quina és la solució que volem i cap a quin model aeroportuari volem anar. I jo penso que aquests serien els 3 casos més flagrants, més el corredor mediterrani, que qualsevol persona que vulgui transportar mercaderies de Múrcia, Alacant, València i anem pujant cap al nord d'Europa, és una aventura i és una gingama que s'hagués pogut solucionar fa molt temps també. Jordi Portapruna. Bé, bona tarda a tothom i gràcies per convidar-nos. Nosaltres creiem, complicaré una mica més la pregunta que has fet tu, perquè al final dèficit d'infraestructures estarem tots d'acord que sí. La pregunta és, la infraestructura hauria de ser la conseqüència, o sigui, és quin model volem per moure'ns, per moure les persones, per moure les mercaderies, per moure tota l'activitat econòmica i de tot el país, i a partir d'aquí quines infraestructures calen per a aquest model que volem. Diria dèficit d'infraestructures, sí, i després suposo que anirem filant i quin llistat volem tots. Des de la PTP, òbviament, creiem que hi ha dèficit en infraestructura ferroviària, sobretot, i de transport públic, més carrils busos, etc. Però també tenim superàvit d'infraestructures. Alguns corredors tenim autovies desdoblades i també hem fet passos enrere liberalitzant uns peatges i, per tant, promocionant un model de mobilitat privada que ens saturaran unes infraestructures que no tenien per què estar saturades, perquè no estaven, i ara, amb aquest foment, es saturaran, que creiem que és l'arrel del problema. Bon punt de partida, per cert, bones notícies. M'acaben de dir que us podeu treure la mascareta, perquè així podeu anar bevent aigua i així jo crec que serà més còmode per tots. Aprofitant això últim que deia el Jordi Portapruna, m'agradaria preguntar-vos si creieu que sabem una mica el que volem com a país. Això ho hem vist una mica amb l'aeroport, no? És a dir, ens ve un projecte que en aquest cas venia d'AENA, plantejat des de Madrid, lògicament, i quan aquí hem de decidir una mica què volem, sembla que no sabem molt bé quina resposta donar, bàsicament, perquè no hem pensat quin és el model que volem, i llavors s'ha com d'improvisar una mica, i aquesta improvisació es va notar bastant a l'hora de decidir quin era el punt de vista que tenia la Generalitat. Creieu que tenim una mica clar què és el que volem en el tema de les infraestructures? No sé si hi ha algú que vulgui arrencar primer. Vinga, va, Helena Massot. Clar, dependrà qui li preguntis quin model vol, no? Hi ha gent que deu tenir un model més clar i gent que menys. Però justament que hi hagi un cert consens de país, perquè quan arribi un projecte, diguem, doncs això, parlem-ne, però sí que ens interessa, o això ni plantejar-ho. No sé si, jo crec que això no existeix. Però no sé si nosaltres com a empresaris el que ens sobta moltíssim és la falta d'anticipació. O sigui, l'escala de temps de decisió d'un tema com el futur aeroportuari són 10 anys, no és en un any ni 6 mesos, s'ha de pensar a mig i a termini per pensar de la solució pel moment que arribis al col·lapse. Hi ha altres països i altres aeroports que tenen aquests projectes estudiats a llarg termini i van revisant-los cada període, cada 5 anys o cada 10 anys, per veure si el model de futur s'ajusta a l'evolució que estan tenint. No s'acaba d'entendre que el dia que està fregant el col·lapse, aquell dia ens posem a pensar cap a quin model volem i cap on volem anar. O el dia que veu AENA amb una oferta, l'oferta es pot agradar més, es pot agradar menys, però no hi ha, com deies tu, no hi ha un model que no, aquesta no ens agrada, però ens agrada aquesta. Tenim el model alternatiu perquè apostem de forma consensuada amb el territori. La nostra solució passa per aquest camí. Això ni és, i jo crec que per desgràcia ni se l'espera, aquest tipus de resposta. A veure, sí. Existeix un pla director d'infraestructures, que aquest pla normalment no s'acaba executant quasi mai, és més aviat una declaració d'intencions, i que precisament els fons europeus, amb aquestes últimes ajudes que ens poden brindar, és on s'està intentant invertir per fer aquells més prioritaris, com acabar la línia 9-10 de Barcelona de metro, perllongar la línia 8 de Francesc Macià a Gràcia. El problema és que tant el Pla Director d'Infraestructures com les ajudes Next Generation a Catalunya estem seguint el model de metro per Barcelona i autovies a la resta del país. I això és un model que la PTP no defensa, ja que creiem en un model on tot el país es pugui moure amb transport públic,
cada regió i cada zona amb el mode més òptim, no té per què ser ferrocarril a tot arreu, tot i que creiem que el ferrocarril té molt de recorregut, però aquest pla director d'infraestructures existeix. El problema és que és poc realista perquè al final mai s'executa. Senyor Carreras. Jo crec que la pregunta incorpora una mica una trampa, i és el fet de que no tenim competència des de Catalunya sobre totes les infraestructures. No tenim ni tan sols competència sobre aquelles infraestructures que per divisió competencial de la Constitució ens tocarien. Perquè per exemple? Rodalies. No hi ha cap motiu constitucional, cap, que faci que això estigui en mans de l'Estat. Cap ni un. És pur i simplement manca de voluntat, però manca de voluntat de complir la Constitució, que és els principals incomplidors són sempre els que estan a Madrid, no són pas els altres. Aleshores, que les xarxes estatals estiguin en les seves mans està bé, però què té d'estatal la xarxa de Rodalies? Algunes de les xarxes estatals, quan estan en mans de l'Estat, no les cuida, perquè també ho hem vist amb tot el sistema de la Nacional 2, que està en una situació lamentable, ho hem vist amb l'aeroport en moltes ocasions, ho hem vist amb el port en moltes ocasions. De manera que el primer problema que tenim és que com podem tenir un mapa i una llista de prioritats d'infraestructures quan no tenim control sobre les grans infraestructures de país ni sobre les petites infraestructures de país, amb la qual el pla director d'infraestructures, el que fa referència en Jordi Porta, fa referència a aquelles que estan sota el control de la Generalitat, que han estat la millor priorització que es pot fer amb unes competències molt limitades. Jo m'agrada recordar que en bona mesura, podem dir que mirant-ho també des de lluny, si la Generalitat es va embolicar en fer la línia 9 és perquè podia fer un gest d'inversió en infraestructures, d'utilització ciutadana, quan no podia fer cap altra cosa. Però no era segurament el més urgent que es pogués fer, que s'hauria pogut fer si s'haguessin tingut totes les infraestructures. No hauria estat segurament aquesta. I això ens passa, de fet, en diversos nivells. De manera que no ens fustiguem, no podem fer un pla d'infraestructures com Déu mana, perquè no tenim competència sobre aquestes infraestructures. I quan tenim una prioritat, ens la neguen sistemàticament. Amb anècdotes tan brillants com aquesta de venir a posar la primera pedra, però no posar mai la segona, o amb tot el que s'ha vist amb Rodalies o el que s'ha vist en moltes ocasions. De manera que quan venen amb la pastanaga de l'aeroport, que quan s'hi ha entrat a mirar-se-la amb calma està plena de paranys, tampoc ens fustiguem més del compte. És normal que haguéssim estat desconfiats, perquè quan hem sabut una mica més hi havia molt per estar desconfiats. Ens hauríem penedit d'haver dit que sí ràpidament. Ja que obrim aquest meló, entrem-hi a fons. Per què ens hauríem penedit si haguéssim dit que sí? Bé, perquè passeges per l'aeroport, el mires una mica, parles amb els experts i l'aeroport té les condicions òptimes per estar en ple funcionament com a seu d'un hub intercontinental. Es van fer bones inversions en el seu moment i hi ha una pista llarga fantàstica que permet fer-ho tot, que la tenim segellada i tancada. Plantegem-nos més com es pot resoldre aquest problema. Passeges per allà i veus que fer l'ampliació cap a la Ricarda té mala intenció, perquè realment tenint un aeroport que és molt silenciós, que està rodejat d'un conjunt d'espais de silenci fantàstics, que són espais naturals que hem de protegir, que tots ens hem compromès a fer un esforç perquè creixin en la seva protecció, mirar de destruir aquell d'aquí és també mala intenció, perquè es podria haver fet per qualsevol altra banda. L'aeroport podria créixer en moltes direccions, però resulta que està fet perquè no calgui créixer, està fet perquè pugui créixer molt amb el que té. Plantegem-nos el problema de base i per què no es vol resoldre aquest problema i com es podria resoldre. Sí, totalment d'acord. No sé si Helena No, endavant. Si ens centrem en l'aeroport, després voldria que no es monopolitzi el debat amb l'aeroport, perquè avui parlem de Rodalies una mica. És per parlar de tot una mica. Sí, si ens centrem en l'aeroport és el clar exemple de que no s'ha pensat el servei, sinó s'ha creat infraestructura sense tenir en compte tot el conjunt. O sigui, a Catalunya tenim 3 aeroports, a part del d'AENA, grans, o sigui, dos grans, Girona-Reus, Lleida, millor que no en parlem d'ell, perquè ja sabem on està ubicat i quin ús té. Un exemple d'infraestructures que no calia haver-se fet d'aquestes dimensions. Per tant, hem de ser conscients que infraestructura sempre no és positiva. De vegades, infraestructura per infraestructura no té per què ser positiu. L'aeroport de Lleida és un exemple. Però Girona i Reus estan a una distància en Barcelona com ho podria estar qualsevol aeroport de qualsevol capital europea. I els tenim connectats amb alta velocitat sense les estacions fetes, però les línies hi passen pel costat. O sigui, falten fer estacions
baixadors a l'aeroport de Girona i de Reus per connectar amb Barcelona en menys de 30 minuts. Què vull dir? Quan Barcelona i Reus, Barcelona estaven amb Ryanair, Girona i Reus estaven amb Ryanair, teníem uns aeroports amb moltes destinacions, el low cost centrat en Girona-Reus, i Barcelona tenia slots lliures, o sigui, tenia aquests preuats temps lliures perquè les companyies puguin enlairar-se i aterrar per vols de més llarga distància, etc. Arriba un moment que s'obre la Terminal 1 i veuen que la Terminal 2 queda pràcticament buida. Aquí, primer error, en comptes de prendre una decisió i dir, escolteu, Ryanair, queda't a Girona i Reus, que ens vas molt bé perquè així ens dones més capacitat a l'aeroport de Barcelona per créixer en vols de llarga distància, AENA, que no la controlem nosaltres, com bé l'Albert comenta que com no tenim la competència, tot això ens ve donat, arriben a un acord amb Ryanair, etc. I Ryanair s'instal·la a Barcelona dient que no marxarà de Reus i Girona, però evidentment ha acabat marxant o deixant vols testimonials. Què tenim? Que Barcelona s'ha saturat, però per vols de baix cost, fent que aquests slots quedin plens. Quina és la solució llavors? 1. Ampliar, com diuen l'aeroport, podria ser una solució, però hi ha moltes altres, que és optimitzar la infraestructura que tenim perquè no calgui ampliar-la. I optimitzar-la vol dir tornem a omplir Girona i Reus dels vols de baix cost, els que no són de llarg recorregut, els que no necessiten intercanvis ni intermodalitat, per fer que les companyies de baix cost vagin allà, baixant les tarifes d'aterratges i les taxes i pujant-les de Barcelona, de manera que Ryanair i companyies de baix cost vegin amb bons ulls... De forma més natural acabaran anant als altres aeroports. Si es promociona i es fa bones polítiques, acabarà passant això. Però cal infraestructura, sí, no ampliar l'aeroport. El que cal és l'estació de l'AVE a Girona i l'estació de l'AVE a Reus. Aquesta és la infraestructura que cal, no ampliar l'aeroport. Senyor Massot. El que dius, Jordi, jo ho comparteixo des del punt de vista que ajudaria a descongestionar dels vols low cost si els derives cap a la perifèria. Però totes les vegades que des del món empresarial s'ha afrontat el tema d'ampliació, bàsicament el que busca és augmentar la connectivitat amb el món americà i amb el món asiàtic, sobretot, buscant aquests vols de llarg recorregut, de llarga distància, que avui tenen moltes dificultats per aterrar per al condicionament de les pistes, l'ús que s'està fent de les dues pistes, que no poden despegar de la pista llarga, que és la pista a terra. Llavors, com deia el professor Carrera, aquesta pista llarga existeix, la tenim, però llavors, si no volem el model de l'ampliació, algú s'ha d'atrevir a que volem potenciar la infraestructura que tenim amb les conseqüències que això implica, que afecta a Gavà, Castelldefels i part de Viladecans. Per això lliga amb el que dèiem abans. Diem que no a l'ampliació sense afrontar quina és la conseqüència d'aquest no amb aquest model d'ampliació. Sí, també en algun moment va sonar, per exemple, i per què no s'estudia l'alternativa de sobrevolar aquestes zones poblades, què costaria indemnitzar o insonoritzar i tal, però és una cosa que va quedar una mica allà penjada perquè ningú la va plantejar seriosament com una alternativa. Jo volia fer un apunt sobre el que comentava l'Helena. Hi ha dues pistes, una més llarga que és la terra, una més curta que és la mar. Quants avions necessiten la pista llarga per enlairar-se al cap del dia? Quants volem que vinguin? No. Quants ho fan ara? I quants volem? Estem d'acord. Però la pista llarga ara mateix la utilitzen només avions antics, avions vells, que cada cop n'hi hauran menys, perquè ara els avions moderns de llarg recorregut, de fuselatge ample, que fan vols transoceànics que van a Amèrica, Àsia, ja poden enlairar-se per la pista curta. S'estan enlairant per la pista llarga encara avions antics, que encara estan en ús i que tardaran uns anys a deixar d'operar. Però fem números, i si cal que aquests avions s'enlairin per la llarga i operin, és el que s'està fent ja avui en dia, doncs que es continuï operant així, que puntualment la pista llarga s'utilitzi per aquests avions que el dia de demà deixaran d'existir. I l'altre és, tots volem que Barcelona sigui un hub, o potser no tots ho volem, però no depèn de Barcelona, ni depèn d'AENA, ni depèn de nosaltres. Que siguem o no un hub depèn de que una companyia o un clúster de companyies vulgui instal·lar-se a Barcelona. I per això necessita infraestructures, està clar, Però ara mateix, amb l'aeroport tal com el tenim, ja podria ser un hub, i ha pogut ser un hub, i no ho ha sigut, perquè la primera companyia interessada en fer això hauria de ser Ibèria,
que és la companyia de bandera de la península. I Iberia, amb l'opció de tenir multi-hub, hub Madrid per Sud-amèrica, hub Barcelona per Àsia, va decidir centrar-ho tot a Barajas i va treure tots els vols del Prat. Tu et passejaves pel Prat i no veies cap bandera d'Ibèria, cap. Només el pont aeri, perquè era els que els hi sortia rentable fins que l'AVE els hi està traient el negoci. Ja desapareixerà, no, el pont aeri. Però el que vull dir amb això, que Ibèria, que és cada país on qui fa de hub és la seva companyia de bandera, la seva companyia que antigament era o pública, després privada, alguns països és pública o privada, depenent. Aquí, si el pla de l'aeroport ens diuen que és que Ibèria farà hub d'Àsia i ens expliquen els números i ens ensenyaran els vols de connexió que faran, però si tot això no s'ha fet, tot això no ens ho han explicat. Perdona que interrompi, però quina és la vostra conclusió quan parlem de que hi ha obres històriques, no hem parlat encara del corredor mediterrani, per exemple, que amb això sí que més hi ha un consens que a vegades ens costa de tenir fins i tot entre aquí a dins de Catalunya, però per què obres històriques com aquestes no es fan i de sobte apareix una proposta per fer una obra ambiciosa de 1.500 o 1.700 milions a l'aeroport del Prat, que per cert ara desapareix molt ràpidament, però no sé quina conclusió arribeu quan penseu que obres històriques no es fan i aquesta sí, tot i que s'ha posat l'asterisc que aquesta no era una obra que es financés amb pressupostos de l'Estat, sinó que es finançava amb diners d'AENA, però el fet és que hi ha obres en les que sí que hi ha consens que no es tiren endavant i que aquesta sí que sembla que es volia tirar endavant tant sí com no, per part del mateix govern espanyol també, que és el principal accionista d'AENA. Per què creieu que passa això? Qui dispara? Albert? A veure, ja veieu que m'atreveixo a disparar. Bé, ja va bé això. Jo crec que perquè l'oferta que feia AENA era un parany dintre d'un parany. És a dir, la inversió que feien era pràcticament nul·la, era ridícula. Tot, quan miraves, els que s'han mirat amb calma tot l'informe, tot això generava a partir d'ampliar una mica la disponibilitat de pista i aleshores començar a fer que creixés l'aeroport de Barcelona, en bona mesura perquè ja està creixent. És a dir, era simplement aprofitar la tendència que s'ha tornat a posar en marxa. Després era bàsicament una operació urbanística i de promoció immobiliària, que era molt raonable, però en fi, això era una altra lògica. Per tant, no és que hi hagués inversió. D'inversió en transport i en connectivitat n'hi havia molt poca. Hi havia altres inversions connexes, totes elles orientades a que AENA reunís prou recursos com per seguir finançant altres aeroports. Amb la qual cosa, en realitat, que retornessin aquí, no, ens enganyaríem si penséssim que aquests diners estaven pensats perquè ens retornessin aquí. Estaven pensats, com sempre, per pagar el conjunt d'aeroports deficitaris espanyols, que és una tasca que fa l'aeroport de Palma i l'aeroport de Barcelona, i per pagar l'aeroport estrella d'AENA, que és el de Madrid. De manera que era un parany dintre d'un altre parany, és a dir, no hi havia bones intencions. Embolicat amb un paper que era polític, era mirar de desafiar el govern de la Generalitat en un punt en què podien haver-hi elements de conflicte perfectament comprensibles, que han despullat, que potser no estan totes les prioritats ben endreçades, però és que no tenim control sobre l'aeroport de Barcelona. I mira que s'han estat molts anys demanant que hi hagi control de l'aeroport de Barcelona. I quan va arribar el PP el 2011, a finals del 2011, el primer que va fer és aturar els concursos que hi havia per mirar de donar una mica més de gestió, almenys privada, a l'aeroport de Barcelona. De manera que, en fi, estem jugant contínuament amb les administracions centrals en contra. I no és que AENA fes allò que no feia Foment, no és que no feia ni Foment ni AENA. Senyora Massot. Jo faig una anàlisi més simple, en definitiva. O sigui, que hi havia una proposta d'un model d'ampliació, que tampoc som nosaltres per dir si havia de ser el correcte o no, en qualsevol cas es concretava amb un model. Madrid en tenim un altre, i jo em situo d'aquí 7 anys o 8 anys, Madrid tindrà el seu, nosaltres no el tindrem, amb la qual cosa hi haurà un hub que encara serà més gran. Que és veritat que sense la gestió estem limitats? És evident. Que fem CAT ja des del 2007 que estem demanant la gestió de l'aeroport, és evident que podríem fer moltes més coses, però al final també el camp de joc avui és el que tenim. I el que ens costa molt també d'imaginar és que per no tenir tot el que volem anem renunciant a la infraestructura, perquè si mai arriba la gestió, llavors el que no tindrem és res per gestionar. Tanquem de moment capítol aeroport, perquè hi ha moltes més infraestructures. Ara era un tema molt actual i s'havia de tocar, però
centrem-nos en el tema dels fons europeus. Creieu que al final és un tema que és el que havia de protagonitzar aquesta xerrada, que els fons europeus creieu que poden ser una oportunitat real per pal·liar aquest dèficit d'infraestructures o no? Perquè, per exemple, si mires fins i tot en els projectes que va presentar la Generalitat, que després ja es veurà perquè la Generalitat de moment té poca capacitat de decisió en fons europeus, però la Generalitat va fer la seva carta als Reis en els fons europeus i hi havia alguns projectes d'infraestructures, però no sé si realment en fons europeus es podrà corregir aquest dèficit. Com ho veieu? Senyora Massot? Jo crec que els fons europeus no estan pensats per aquest destí, però com dèiem al començament, com arrosseguem aquest dèficit, si part d'aquests fons es poden canalitzar per suplir i compensar aquest dèficit, al final benvingut sigui. Senyor Porta? Nosaltres hem fet una anàlisi dels fons europeus, hem fet un informe que tot està penjat a la nostra pàgina web de la promoció del transport públic. Deixeu-me fer promoció, la petita falca. I estem bastant decebuts, o sigui, creiem que no s'està aprofitant aquesta oportunitat històrica de pluja de diners, no? Fent inversions a infraestructures claus per exemple, per generar un model de mobilitat. Quines podrien ser aquestes? Et faig un resum. Hi ha 11 mesures en l'àmbit de la mobilitat que proposen els fons de Next Generation Catalonia. D'aquestes 11 mesures, 5 estan pensades pel vehicle privat. Conversió en vehicles elèctrics, inversió en bateries, temes de vehicle privat. 3 d'aquests 11 no tenen relació directa a la mobilitat, sí indirecta, no? Algo de millorar els temes agrícoles, millorar els residus per fer biocombustibles, que això podria servir per moure's, però és bastant més indirecta. I només d'aquestes 11 propostes de mobilitat són per mobilitat, el que entenem nosaltres com per mobilitat sostenible, que és l'objectiu dels fons Next Generation. No oblidem que aquests fons europeus són per mobilitat sostenible. I pel que creiem nosaltres mobilitat sostenible només són 3. I que un és impuls de la xarxa ferroviària, que el que estan dient és línia 9-10, línia 8, o sigui metro, el que us deia abans, metro a Barcelona, on és un lloc que ja tenim molt metros, la xarxa de metro més densa per quilòmetre quadrat i volem posar més metro, no estem en contra, sobretot perquè creiem que és una infraestructura que s'ha d'acabar, la línia 9 sobretot, la línia 8... Interpreto que preferiríeu més rodalies a entrada i sortida de Barcelona. No només rodalies, sinó trens i tramvies, no? Però per diversos motius. Per començar, el que s'ha fet, i en fa relativament poc, és desmantellar una via de tren en aquest país. S'ha fet a les estacions de rodalies de regionals més utilitzades fora de la corona metropolitana de Barcelona, que és Salou, Cambrils. I això s'ha fet ara. S'ha desmantellat el transport més ecològic que tenim, que és més ecològic i no va amb bateries, sinó que va directament a una catenària elèctrica. Que la gent, aquí ens pensem que tot ho solucionarem amb bateries i amb cotxes i amb vehicles elèctrics, amb piles que es carreguen i després es gasten i després es tiren, i això no és així. Els vehicles eficients són els que van connectats a la xarxa elèctrica de forma directa, perquè no només no necessitem bateries amb els materials i els minerals i els problemes que tenen de reciclatge, sinó que la frenada d'aquests vehicles amb catenària s'aprofita l'energia per l'acceleració dels vehicles de la mateixa xarxa. O sigui, és un sistema pràcticament perfecte el que consumeix menys. I aquí només s'està parlant de línia 9, línia 8, on les vies que s'han desmantellat ara comencen a redactar un projecte i estudis informatius de fer un tren tramvia on hi havia les vies, però és que les vies no se calien ni que es traguessin. Es podria haver fet un sistema de tren tramvia sobre les vies que han deixat d'operar els serveis de rodalies. Tampoc estem parlant de... O sigui, els fons Next Generation no parlen d'una ampliació de tramviària o tren tramviària en moltes altres zones on la PTP que estan en el PDI, com l'ampliació del trambaix cap a Quatre Camins, Molins, etc., o cap a Badalona, etc., o el Tramvallès, que és un altre projecte que està sota un calaix, com aquell qui diu, i que es podria aprofitar aquests fons Next Generation per començar a fer l'impuls. Per tant, escepticisme, pel que concloc. Total. Val.
Senyor Carreras. A veure, el meu primer pensament és per dir, ens trobem davant d'un conflicte molt important, i és que aquests fons els administra el govern central, i resulta que la major part de demandes que tenim de millorar les infraestructures estan en competència del govern central, són competències del govern central. De manera que tenim un greu problema per poder prioritzar adequadament que és el que voldríem fer si de nosaltres depengués, amb un bon acord amb el govern central, arribar a dir, escolta, aquí el que s'hauria de fer a Catalunya, dels milers de milions que hem de dedicar a Catalunya, doncs el que convindria és millorar radicalment les rodalies. Oi que no ho feu mai? Aprofiteu ara per fer-ho perquè teniu un excel·lent argument de sostenibilitat. És sostenible perquè és ferroviari i és sostenible perquè eliminaria una enorme quantitat de necessitat de transport automòbil d'ús individual per entrar a Barcelona. Devastadora en aquest sentit l'enquesta de mobilitat de l'Ajuntament de Barcelona, que mostra, després d'explicar amb molt detall tot com és el moviment dintre de Barcelona, que el gran problema que té Barcelona és que cada dia li entren 500.000 de vehicles, i clar, 500.000 de vehicles tenim saturat tot l'entorn de la ciutat, i el tenim saturat amb uns nivells de contaminació produïda pels mateixos vehicles altíssims. Tot això s'arreglaria amb rodalies molt millor, podríem anar reduint això, i per tant és un excel·lent projecte per vendre a Europa. Però estarà el govern central en disposició de fer això? No el veig gaire en disposició de fer això, no? Ni ho menciona, ni se li acudeix pensar que podria ser una bona utilització. Està pensant només en la indústria automobilística, que pugui passar a ser elèctrica, quan tots sabem, per altra banda, que aquest serà un recorregut tecnològic molt breu, perquè no és el futur de la indústria automobilística que sigui de base elèctrica. De manera que és posar-nos en un cul de sac que d'aquí 15 anys haurem d'estar dient com ens en sortim i com ens hi vam ficar. De manera que anem malament des d'aquest punt de vista. Aleshores, dintre d'això, la priorització que fa la Generalitat dintre de les seves obres, doncs Déu-n'hi-do, és a dir, anar soterrant, anar fent connexions soterrànies que permetin passar tràfic que està pels carrers, passar-los a sota amb línia ferroviària, doncs està bé, no és que sigui la màxima prioritat, però el completar la línia 9 i el fer l'extensió aquesta de la línia 8 per aconseguir que molts moviments que són ara segurament s'aturen xarxes existents i s'aturen les vies de superfície, està bé, però no és la prioritat que tindríem com a país si poguéssim triar. Jo crec que si hi hagués un mínim de bona voluntat de cuidar les inversions a Catalunya, el govern central hauria de ser molt sensible, s'ho hauria d'apuntar, però que no es volen apuntar ni això. En algun moment creieu que es desaprofita l'oportunitat fins i tot de vincular la inversió en infraestructures, específicament en rodalies, i parlo de rodalies perquè és un debat recurrent, potser hi ha alguna altra infraestructura ferroviària que també hauríem d'afegir, per exemple, també és una política immobiliària, segons com, perquè amb el problema d'habitatge que tens a Barcelona actualment, per la gent que vulgui sortir perquè no pot permetre's un habitatge a Barcelona, si tu tens un bon accés públic d'entrada i sortida de transport públic, vull dir, al final això també és una política d'habitatge d'alguna manera. No sé fins a quin punt estem enfocant-ho purament moltes vegades com una qüestió d'obres públiques, quan també és una cosa que té derivades que van molt més enllà simplement de mobilitat pura i dura, sinó que és que pots esponjar el territori, pots ajudar molt més a que la gent pugui fer un altre tipus de vida si no pot viure a la ciutat. No sé com ho veieu. Una bona xarxa d'infraestructures el que fa és vertebrar el territori de forma claríssima, i tens tota la raó. La gent al final les distàncies, més que mesurar-les en quilòmetres, les mesuren en temps. Correcte. Si tu de l'estació del teu municipi allà on visquis, al centre de Barcelona, si vas a treballar, trigues un quart d'hora o 10 minuts, per això funciona el metro del Vallès, que no és un metro però al final és com un metro, quan funciona i és puntual i compleix, no rodalies, que és aquell desastre que no saps mai si arriba a l'hora, si et deixarà tirat a mitjà de la via, si no arribes a treballar més companyia d'hora tard. És una de les vies de fer política d'habitatge excepcional, perquè llavors amplies la corona metropolitana, la pots portar molt més lluny. Pots anar a municipis com Vilanova, com Mataró, no pots anar força més lluny. Una mica és el que apuntàvem al principi, que hem de pensar el model de mobilitat del país, i serà ferroviari en alguns casos, però pot ser en transport públic d'alta capacitat en altres, i per això caldrà infraestructures, però el que nosaltres anomenem quirúrgiques, no? Com pot ser que Barcelona encara no tingui les seves entrades amb carril bus totes? Només n'hi ha 2 entrades a Barcelona amb carril bus, la C58 i la C32. Què passa amb la 23, amb la C33? Per cert, un vial
que tenia peatge d'1 euro i alguna cosa, per entrar a l'accés nord de Barcelona, la C33, que liberalitza els peatges, ha fet que estigui saturada, i que per tant el transport públic i els usuaris que entraven a Barcelona amb transport públic per la C33, tot el corredor de Mollet, Caldes, Granollers, etc., ara tarden molt més perquè ja s'ha promocionat aquest model de vehicle privat. Però jo volia fer un apunt molt ràpid perquè no tot és culpa de l'Estat o culpa dels altres i hem de ser una mica autocrítics amb nosaltres. I és que nosaltres podem decidir si fem una línia, per exemple, a l'aeroport dedicada només com la R Aeroport, com està plantejant la Generalitat, que nosaltres com a PTP estem absolutament en contra, perquè creiem que una línia dedicada a l'aeroport, que només fa Barcelona a l'aeroport, cada 15 minuts, està saturant uns túnels de rodalies ja plens i que creiem que per connectar amb l'aeroport, una línia de rodalies troncal, potent, que el seu final de trajecte sigui l'aeroport, és la solució més idònia per a una ciutat per a un aeroport com el de Barcelona. No en freqüències cada 15 minuts, sinó freqüències cada 4, 6, 8 minuts, el que sigui la línia de rodalies, i sense saturar més els túnels ja saturats de Plaça Catalunya i Aragó, i això és decisió nostra. I ara volem fer la R Aeroport perquè volem que Catalunya tingui un tren català per les vies que connecti l'aeroport. Crec que ens estem equivocant. El que hem d'intentar és pensar amb l'usuari, pensar amb el ciutadà, i si la solució més òptima és que una línia de rodalies arribi a l'aeroport com passen de tots els països, perquè tindrà més freqüència i perquè no saturarà els túnels existents, per què no ho fem així? I un altre exemple, molt ràpid, s'ha anunciat a bombo i platillo, el qual ens alegrem, que es millorarà les rodalies de Lleida, des de Lleida fins a... Les assumirà la Generalitat. Que les assumirà la Generalitat a partir del 2024. Però aquesta inversió es pot fer ja. O sigui, al final Renfe té els trens, si la Generalitat i Renfe el 2024 posarà els diners per fer-ho i de fet comprarà trens. Però si la Generalitat pagués a l'operador, que en aquest cas és Renfe, que en un futur ja veurem quin sigui, demà podrien estar el Rodalies Lleida, tal com ha proposat la Generalitat, demà podria estar operant. Per què ens esperem al 2024? Abans que la senyora Massot parlava de la falta d'anticipació que demostrem moltes vegades, no? Quan se'ns planteja un debat. Hi ha un tema que abans ja hem comentat una mica per sobre, que és el corredor mediterrani. Si hi ha un tema en el que no hem tingut problemes de falta d'anticipació, ha sigut el corredor mediterrani, que fins i tot hi havia Fermet, que ja existeix, on el Joan Amorós ha estat fent una feina durant molts anys intentant aconseguir aquesta inversió. Sembla que es comencen a activar coses, ara fins i tot el govern espanyol té una persona, el Josep Vicent Boira, que està dedicada a aquest projecte, però costa molt. Llavors, el tema és també, una vegada tenim aquesta anticipació ja concretada, sabem què volem, etc., com aconseguir fer la pressió suficient com perquè coses que no depenen de nosaltres, perquè hi ha coses que sí que depenen, com comentava el senyor Porta, però hi ha coses que no. Com aconseguim fer aquesta pressió perquè sí que es facin? No sé si com a exmembre del govern de Catalunya tens alguna idea. Bueno, em sembla recordar que hi havia una cosa que era el procés que anava d'això, no? Sí, em sembla recordar que sí. Doncs estem en les mateixes. Jo diria que hem provat els diversos sistemes de mirar de fer-nos molt amics o de posar-nos una mica més antipàtics, de cridar molt o de cridar poc, o de caronar la fera i que no et mosseguin la mà, però normalment et mosseguen la mà. I tenim una molt mala relació perquè la desconfiança de Madrid cap a nosaltres és infinita, però ho ha estat sempre. No és que hi hagi moments en què hi hagi molta confiança. I per altra banda, quan arriben qualsevol recursos, penseu un momentet en com s'han distribuït la primera distribució que s'ha fet dels fons aquests de Next Generation. Han arribat i han utilitzat el criteri, diguem-ne, de cohesió elevat al quadrat, que és el que s'acostuma a utilitzar. Fas una compensació per diferències de nivell de renda que la fas molt extrema, de manera que unes comunitats que tenen nivells de renda més alts que la mitjana les castigues molt, i aquelles que no tenen projectes però que estan per sota de la mitjana els hi dones molt. Però clar, fa 40 anys que es fa aquesta política i de convergència no n'hi ha hagut. Quan més recursos han rebut les comunitats que estaven per sota de la mitjana, menys han convergit.
que és una cosa que està perfectament ben estudiada, perquè això depèn d'altres coses, depèn dels incentius, depèn dels costos laborals que hi ha, depèn de mil circumstàncies. Ha convergit Galícia, però no ha convergit Andalusia i Extremadura. I per tant, en canvi, la conclusió és que no hi ha solució, que no hi ha manera de fer aquesta pressió, a no ser que depenguin d'un partit català als pressupostos de l'Estat. Sí, però cal fer els pressupostos i després cal que es compleixin, que és un altre element de frustració grandíssim. Aprofito per donar un parell de dades que il·lustren aquest tema, ja que les tinc. Execució del primer semestre d'aquest any de pressupostos de l'Estat en inversió que es diu regionalitzable, és a dir, que es pot concretar a quina regió es fa. A Madrid, en el primer semestre s'havia executat ja el 40% de tot l'any i a Catalunya el 13%. I en el període 2015-2018, que és més gran i per tant és més representatiu, a Catalunya s'havia invertit el 66% del que hi havia pressupostat, 2015-2018, 66%, i a Madrid el 114%. Llavors, hi ha alguna manera que això es pugui solucionar, creieu, els altres dos ponents? És difícil, suposo que és molt difícil per tot això que estava explicant el senyor Carreras. A mi se m'acudeixen dos mecanismes que no vol dir que siguin garantia d'èxit, però al final, unió de territoris afectats. És veritat que amb el corredor mediterrani han passat coses inversemblants, com fer-lo passat per Madrid, que fins on jo sé no arriba l'aigua del Mediterrani allà. Vam arribar a fer fins a 2 trajectes independents del corredor mediterrani natural, que és per on circula tota la mercaderia de la indústria hortofrutícola, etc. I vam plantejar aquests que per sort Europa va aturar aquelles altres 2 vies, ens fem molta força als territoris conjunts que estem afectats i basar-se en les dades. Si a Europa totes les mercaderies que circulen per ferrocarril són de l'ordre del 18%, en un objectiu pel 2030 que tenen que ser el 30%, a Espanya estem al 4%. Esclar, es posa la infraestructura necessària per mirar d'assolir aquest objectiu, suposo que Europa ens multarà o no sé, passarà alguna cosa d'aquestes coses que després d'aquestes tampoc se'n parla. Anem incomplint terminis i objectius i tampoc no passa res. Però posem en evidència les dades, l'incompliment flagrant i la no acció, clar, el 2030 ja falten quasi 8 anys, ja el tenim més a sobre, ens estem acostant. Si això és suficient o no per fer que Madrid es bellugui i tiri endavant els projectes i les infraestructures, doncs igual el senyor Carreras per desgràcia té raó i no és el cas. Senyor Porta. Túnel del Pertús té peatge. Les ferrocarrils paguen peatge per creuar la frontera. El del Pertús, que és el que connecta ferroviàriament França per la línia d'alta velocitat i mercaderies. La Jonquera és gratis. O sigui, el que hem fet en l'1 de setembre de 2021 és un dels majors despropòsits que ha fet aquest país amb el que dèiem de no anticipació. Perquè tots sabíem que el 1 de setembre de 2021 hi haurien unes concessions que avançarien. I es podia haver planejat un sistema de peatges tous, peatges públics, 100% públics, on reduint molt el preu dels peatges es pogués, pagar les infraestructures, no treure els diners dels pressupostos... El manteniment? Sí, perquè ja estan pagades, o sigui, l'amortització està pagada. Pagar el manteniment de la infraestructura, no treure això dels pressupostos de la Generalitat, que crec que aquest any són uns 40 milions d'euros anuals, que la PTP ha fet una proposta de què faríem amb aquests 40 milions d'euros anuals, i entre d'altres una proposta que fem és una línia R80 que fa Girona-Reus per l'AP7, paral·lel a l'AP7. Però una cosa, si per exemple una conseqüència de la no existència de peatges s'està veient és la congestió, no? Clar. Però si poses un peatge tou, que és la proposta que estàs fent, tampoc incentives molt a deixar-la d'utilitzar aquella... Depèn, perquè tu ja tens una eina per desregular la mobilitat. O sigui, tu poses un peatge que com a tou, però que com a mínim pagui el manteniment. Però després hi ha altres factors que generen els vehicles privats, i ja no et dic els camions i les mercaderies. No només de contaminació, sinó d'accidentalitat, etc. I això té un cost. Aquest cost també s'ha de posar en aquest peatge, no només el manteniment, sinó s'ha de posar en aquest cost les externalitats. I aquest cost, igualment, tot sumat, seria menys del que estàvem pagant, bastant menys. Per tant, una solució que tots haguéssim estat contents perquè haguéssim reduït tots els peatges a la meitat, per dir alguna cosa, i ara puguem pagar infraestructura i modelant la mobilitat, perquè tu, evidentment, al final, el preu del peatge és com el preu de l'aparcament i de la zona blava. Tu pots utilitzar el preu per
fomentar que la gent es mogui d'una manera o d'una altra, per regular-la. I ara aquesta eina no la tenim. Senyor Carreras, crec que volia dir alguna cosa. Em permeto ser una mica dolent, però la proposta que fa en Jordi Porta a mi m'emociona, perquè és l'esquerra no només il·lustrada, sinó molt il·lustrada. Però si tirem enrere, és difícil trobar algun partit en aquest país que no hagi fet molta campanya i molta demagògia contra els peatges. Sí, ara sembla que estem passant del no vull pagar a vull pagar, no? Últimament, no això ha passat quan s'han aixecat els peatges. Més que amb aquesta declaració del representant de la plataforma pel transport públic, que m'emociona, perquè això crec que és la racionalitat pura i completa. Però aquí ningú ha aixecat cap veu en favor d'això i hi ha hagut un linxament dels peatges, de manera que tots els polítics estaven convençuts de que reduir peatges era la quintessència del seu camí cap a l'èxit polític. I així estem. Ara donarem pas a preguntes del públic. M'atreveixo a suggerir que la no existència de peatges fins i tot està subvencionant el transportista i el turista que ve a utilitzar les nostres carreteres i a contaminar I que no ve a Catalunya. I que és de pas, efectivament, no és que faci una activitat econòmica aquí. Dit això, i abans de donar pas a les preguntes, el model de peatge, interpreto pel que estic sentint que vosaltres seríeu partidaris de que n'hi hagi dues derivades, autopistes i autovies, i l'altra pregunta, vinyeta o pagament per ús? Qui vol començar? Vinga, va. Jo començo, us ho dic ràpid. Que ben balat. Totes les vies d'alta capacitat, totes, autopistes i autovies, i pagament per ús quilomètric, que pot ser una vinyeta, però no una vinyeta tarifa plana. El transport públic és qui ha de tenir tarifa plana, el transport privat ha de pagar per quilòmetre. Val. Senyora Massó. Nosaltres no tenim tant un posicionament sobre si el model té que ser un altre, som molt menys especialitzats en aquest sentit que els dos ponents que ens acompanyen. El que sí que és veritat és que en el món públic gratis no hi ha res, i això hem de ser tots conscients, llavors això té uns costos, i el que s'ha de decidir si pot ser de forma anticipada, que el que passa amb els peatges fa vergonya de país, perquè com deia el Jordi, tothom sabia que aquesta data arribava, hem tingut temps per pensar quin model, i hem de decidir com a país qui volem que assumeixi aquests costos, si els pressupostos, si els privats, tots els particulars amb una vinyeta, pay per use, però pensem les coses amb temps, per favor, i siguem conscients que tot costa diners. Què passa? El País Basc és el que va fer, van acabar les concessions i van aplicar un model de peatge públic tou. Senyor Carreras. Donem-hi una altra volta i diguem, la demanda per l'abolició dels peatges era tan gran que jo crec que cap polític es veia en cor d'enfrontar-se a la idea de no abolir-los. A Catalunya? A Catalunya, sens dubte, que és on hem tingut més peatges, no? Per tant, era una reivindicació molt històrica la de l'abolició dels peatges, de manera que els polítics més il·lustrats poden haver simplement pregat perquè finalment la ciutadania arribés a la conclusió que ens ha presentat en Jordi Porta, i és la de que, home, els peatges no estan malament, una mica de peatge ens anirà bé per conservar-ho, per regular-ho, per poder almenys no tenir despeses suplementàries i no tenir disgustos. Però jo crec que els polítics han preferit que la població fes l'experiència, perquè si ells s'anticipaven, els linxaven. Jo crec que, mirem-nos des del costat polític, si els polítics aquí haguessin dit no, és que els peatges són molt útils, els farem més baixos, els linxaven. El tema és que això era un tema realment de govern central, perquè eren sobretot, tot i que també hi ha concessions de la Generalitat, també era un tema de política de tot l'Estat, perquè si no hi havia la típica descompensació, que és el que generava aquest greuge que incendiava molta gent, no? Nosaltres havíem tingut conversa amb el conseller Rull, abans de tot, i ja parlaven del model de vinyeta, i ho teníem molt estudiat i ells ja apuntaven amb aquesta solució. Ja s'atrevien ells d'alguna manera a plantejar un pagament i fer entendre a la gent que no feia servir el cotxe, que igual també tenia que assumir una petita part del cost. El que passa que després jo penso que no s'han atrevit a implantar-ho, perquè llavors acabar-se les concessions i que Catalunya continuï tenint peatge i altres parts del territori espanyol no, això potser sí que els va fer molta por. Sí, era políticament inflamable. No sé si hi ha preguntes allà al fons, si us podeu presentar abans de fer la pregunta, sisplau. Gràcies. Soc en Ricard Martínez, he estat responsable de la política d'infraestructures d'Esquerra Republicana durant un cert temps. Només per puntualitzar algunes coses. En el tema de la vinyeta, és de les poques vegades que ens hem posat tots d'acord en implementar la vinyeta. La vinyeta s'havia d'implementar, el govern de Catalunya estava compromès a implementar-la, creant un consorci amb l'Estat on tothom posava les seves autopistes i a partir d'aquí s'implementava la vinyeta. Tarifa plana d'entrada per poder aconseguir després la tarifa per pagament. Aquest era l'acord.
i l'Estat es va tirar enrere, no sé si a darrera hora, perquè hi havia un compromís de la Secretaria General d'Infraestructures. El corredor mediterrani s'està invertint i s'acabarà almenys el tram entre València i Portbou, la Jonquera, el 2023 o 2024, depèn. Quin és el problema? Que el que havia de ser una doble via segregada de mercaderies en ample internacional acaba sent un poti-poti de tercers carrils i utilització de les vies d'alta velocitat, que per cert, encara no ha sortit a la llum les interferències que pot generar un tren de mercaderies a 180 per hora que quan es creua amb un AVE a 320, que el va demanar el govern espanyol. I això generarà molts inconvenients. Primer inconvenient, tota la plataforma que va de Tarragona fins a Sant Vicenç de Calders, que han decidit fer el tercer rail per la costa, afegint-hi un trànsit de mercaderies que ja veurem com distorsiona el trànsit normal de regionals i de rodalies i afegint molt de soroll a les poblacions en una zona altament poblada. El pla de rodalies s'està executant fins al punt que Renfe ha licitat per 1.500 milions d'euros, sembla que són 150 trens nous a Alstom, per tant inversió que es queda a Santa Perpètua, com a mínim algo queda. Aquesta vegada sembla que van en sèrio, hi ha 6.500 milions programats. Sembla que van en sèrio, no només perquè hi ha el Pere Macias al davant i té una certa credibilitat en els àmbits tècnics i per tant se li dona un cert caché, sinó per tal com s'està formulant el pla i tal com s'han definit els temes. Per tant, el pla de rodalies s'està executant, però hi tornem. S'acabarà fent un pla de rodalies que ho arreglarà, ho arreglarà, hi ha elements que s'han d'arreglar, però no es fa ni un quilòmetre de via nova. I per tant, el que ens hem de plantejar és quin model ferroviari volem a partir del 2024, perquè tot això ja està travat, i per què el conseller de Territori, sota el seu risc, per cert, s'aventura a dir que gestionarà la línia Manresa-Lleida quan no té cap acord amb Adif per aquest tema, ho diu perquè hi ha la liberalització a partir del 2022. I últim punt, el tema de l'aeroport. No, és que és un tema important. Anem justos de temps. AENA tenia un pla director i en aquest pla director en cap moment parlava d'ampliar la pista. La proposta d'ampliació de la pista se la inventen a partir de l'informe d'Eurocontrol del 2019, que entre 35 mesures els acaba dient, bueno, si teniu un problema d'enlairament dels avions vells, que és el que indicava ell, doncs allargueu la tercera pista. Però hi ha 34 altres mesures, una de les quals seria que, per exemple, els tallers treballessin de nit per poder avançar la primera onada. Per cert, l'aeroport de Barcelona en aquests moments és el tercer en mercaderies quan és el segon en operacions. I això és culpa també de la chance nostra de permetre que ens facin un hub de contenidors a terra a Saragossa i tothom des del port ho ha aplaudit, tant des del port de Tarragona com des del port de Barcelona. Per tant, sí que hi ha coses de Madrid que són infumables i que això no ho acabarem mai, però també hi ha alguns errors nostres estratègics en no avançar-nos a determinats esdeveniments en relació a les infraestructures. Més intervencions. Aquí a la primera fila. Un segon que li costen el micròfon. El meu nom és Joaquim Vergés. Intentem ser breus, perdó, perquè anem justos de temps. Sí, anem molt de pressa. O sigui, jo volia tocar un tema que és el tema del corredor del Mediterrani. Se'n parla molt i se'n segueix parlant, i l'objectiu del corredor del Mediterrani està fonamentat en la mercaderia, pràcticament molt poc amb el que és el tràfic. I des de fa molt de temps jo estic pensant que ens està fent falta el que tenen, per exemple, a Suïssa a Onsingen, o el hub que té Deutsche Bahn en els ports de Bèlgica i Holanda, que tenen un hub a Mannheim, i 8 trens diaris de mercaderia amb Itàlia. Nosaltres ens sembla que en aquest moment en tenim un que va des del port d'Amberes fins al port de Barcelona. Jo particularment vaig enviar informació al conseller, vaig rebre acus de rebut, em van remetre a la pàgina web de la Generalitat de l'Agenda 2030, això va ser l'any passat, feia 4 anys que no s'hi publicava res en aquella pàgina a la que em van adreçar, i de fet
Jo he passat, en aquest moment, estic en converses amb Deutsche Bahn Cargo, dient-los, feu una estació de mercaderies a Riudellots i poseu això en marxa. Vull dir, quan diem de treballar en visió de futur, tenim que pensar què és el que volem. No, em sembla que ens estiguem esperant simplement que arribin diners de fora per clavar-li queixalada. Sí, senyor. Més intervencions? Algú més? Sí, darrere... Sí. Bona nit, soc Bonaventura Sala. Jo veig que aquí no hem parlat res de lo que és energia i això també crec que és molt interessant parlar-ne com a fonamentació d'infraestructures de país. No? I aleshores, jo tot el que escolto d'energies renovables veig que hi ha una mancança molt gran amb el que és la geotèrmica. L'energia geotèrmica, que per exemple en estructures urbanes com és Barcelona i tota l'àrea metropolitana, podria ser una energia important que no té les conseqüències de l'impacte visual ni té les conseqüències de la climatologia. És una energia natural que flueix d'una manera fluida sempre, independentment del temps. I veig que aquesta energia que està vigent i que això no se n'està parlant ni s'està, diguem, no sé, per exemple, Barcelona podria ser un nucli científic per promocionar-la i invertir-hi i ser una energia potent en el futur, sense els inconvenients de l'impacte visual ni de que ara no fot bé. Doncs això és el que també trobo faltar una mica, aquesta manca de visió de país i d'anticipació. Sempre estic d'acord amb el senyor Carreras que estem queixalats i que no tenim competències en res, però que tampoc tenim model. Per exemple, ara estàvem parlant de rodalies. Ara hi ha una oportunitat important amb l'autopista, que és tota la carretera nacional que va paral·lela al tren de Barcelona a Mataró, que ara fa quasi 2 segles que es va fer i tinguem la mateixa velocitat. Ara hi ha una oportunitat per fer una rodalies amb 4 carrils i que es pugui posar, diguem, directes. Això a ningú se li acudeix ni es posa a l'agenda ni es va a Madrid a exigir això, que ja sabem que a Madrid hi ha des del ferrocarril de mitjà del segle passat tot al revés del que ens convenia. Però vull dir, veig que falta visió de futur i visió de país i que ens puguem plantar com han fet ara a l'aeroport. Això no ens convé, doncs no ho volem. Punt de pelota. Per al·lusions, el tema energètic, el problema que hi ha és que realment necessitaríem una hora més per obrir aquest meló, però no sé, com que anem justos de temps per protocol Covid, l'edifici es tanca, per tant haurem d'anar acabant. No sé si hi ha alguna aportació, alguna última cosa que voleu comentar arran d'aquestes últimes intervencions. Molt curta, una mica responent. La geotèrmia soc completament desconegut, però és interessant i jo m'informaré personalment una mica. Però sí que parlem de que la solució no és un canvi de combustible per piles, sinó una reducció d'energia en general i moure'ns de forma més eficient. I el transport públic ha de ser l'eix vertebrador d'un model de mobilitat de país que consumeixi menys energia. I responent molt ràpidament, jo he estat a Àustria un any vivint. Àustria té la vinyeta pels peatges, una tarifa plana, però a part té peatges puntuals en alguns túnels i a més allà els camions es posen el camió sencer sobre els trens i creuen el país els camions de mode ferroviari. I això és decisió nostra de dir, escolteu, aquí fotem uns peatges que sigui més barat posar els camions en trens i evidentment fent estacions intermodals i el que calgui, infraestructura, és que cal infraestructura, però perquè no creuen els camions tot el país a una autopista, sinó que es posin sobre trens i que continuïn a França com vulguin. Però si hauríem d'intentar entre tots voler un model més sostenible també per les mercaderies, i inclús això, no només posant contenidors, sinó tot el camió sobre el tren, que això Àustria ho fa, i intentar canviar el model. I per acabar, com a propostes ferroviàries de quadruplicació de vies, etc. Tot això, el Pla Tren 2024 que la PTP ha realitzat, allà nosaltres posem el que creiem que s'ha de prioritzar, per si és del vostre interès consultar-ho des de la pàgina web,
I també estic d'acord amb el company que el pla de Rodalies aquest cop sí que sembla que es complirà i que va per bon camí. Senyora Massot. Tant de bo, no, jo per fer-ho curt, del tema de geotèrmia tampoc sóc cap experta, òbviament, però sí que nosaltres defensem que s'ha d'accelerar tot el tema de transició energètica cap a models d'energia neta. I com deia vostè, sembla que també hi ha una falta de model. Sortim d'una moratòria, ara s'acaba d'aprovar un altre reglament, el tema dels parcs eòlics i solars. Tampoc sembla que acabi d'arreglar el problema ni dinamitzar suficientment aquest tipus d'instal·lacions, regular les instal·lacions petites, i si hem d'accelerar en aquest sentit necessitem un marc regulatori clar que permeti que companyies i empreses que vulguin dedicar-se a potenciar i accelerar tot aquest sector hi puguin treballar. I estic totalment d'acord que és un tema de falta de model. Senyor Carreras. Bé, han estat intervencions molt bones, les del públic, i molt expertes, de manera que el nostre més gran respecte, almenys per part meva, el més gran respecte, perquè en saben més de moltes coses. El corredor mediterrani és una pedra a la sabata que tenim molt gran, m'alegra saber que les perspectives són bones, però no sé si s'ho veuen igual des del País Valencià, si també els afecta, perquè clar, Déu-n'hi-do les inversions que ha fet el govern central per aconseguir desviar el corredor mediterrani cap a Madrid, que ens crida molt l'atenció i que sembla una perversió del concepte mateix de corredor mediterrani. De manera que tindrem abans un corredor mediterrani que anirà via Madrid i passarà per la costa atlàntica que no pas el corredor mediterrani que passi per la Mediterrània. M'alegra veure que ho nega i que descarta que això sigui així. Perquè el corredor mediterrani, evidentment, és un dels elements d'atracció econòmic més grans i que, a més, és d'una enorme eficiència. Però no sembla que hi ha tota la voluntat de fer-lo. Si ara hi és l'ocasió que s'ha d'aprofitar. De les energies en sé massa poc, però no puc menys que aplaudir que totes les energies que siguin renovables les hem de mirar de promoure, perquè estem completament agobiats per la dependència d'energies que són no renovables i altament contaminants. De manera que, clar, hem de fer tots els esforços possibles i tota bandera que es pugui aixecar per tirar endavant una energia renovable, doncs val la pena aixecar-la, perquè hem d'anar en un futur on les energies siguin essencialment renovables totes i que els consums energètics que fem es puguin reduir al màxim. I sent importadors absoluts d'energia hem de fugir del consum d'energies. Ens fan mal directament i m'agrada recordar que els japonesos van fer un salt endavant quan van saber internalitzar que l'energia per ells era molt cara i que per tant més valia que fessin altres coses. I resulta que moltes d'aquestes altres coses són més pensament, més recerca, més investigació, i que d'aquestes en surt, amb una utilització més gran de l'energia neuronal, en surt una utilització baixa d'energies brutes. I per aquí hem d'anar a posar més utilització de neurones i segurament menys utilització d'infraestructures contaminants. De manera que, com sempre, més capital humà. En lloc de descapitalitzar-nos, capitalitzar-nos com capital humà. Com a economista, el senyor Carreras sap perfectament que tenim sempre un dèficit comercial permanent i que una de les coses que explica això és la dependència de l'energia que hem de comprar a fora. Moltíssimes gràcies per les vostres aportacions. Trobo que quan parlem d'aquests temes ens posem d'acord bastant ràpid. Estaria bé que ens poséssim d'acord també quan hi ha inversions que no depenen només des de Catalunya. Senyor Portes, senyora Massot, senyor Carreras, moltíssimes gràcies per la seva intervenció i a vostès per haver vingut. Gràcies.